Em sembla bastant evident que hi ha hagut, un, vull dir que des de fa ja un temps, una mica abans d'estiu, i a més ho han explicitat fins i tot, no? hi ha moltes formacions polítiques que, que han dit que no volen parlar de res, fins i tot de coses amb les que estan d'acord, i hem vist alguns episodis. Sincerament, crec que hem parlat molt, crec que hem fet grans acords, per exemple, el metro de la Marina que mencionàvem, doncs hem fet un esforç i hem implicat l'Ajuntament més enllà de les seves competències, com dèiem, el finançament. El tema de la model és un altre exemple. Hem desbloquejat un equipament reivindicat històricament i ho hem fet en aquest mandat. O sigui que, malgrat governar en minoria, hem fet molts acords amb totes les administracions i amb diversos grups de l'oposició. I ara el que veiem és que s'aguditza aquesta figura d'oposició, que jo ho entenc i em sembla legítim, però el que sí que faria una reflexió és dir, jo crec que la ciutadania entén que hi ha i oposició crítica, exigent, i més quan s'apropen les eleccions, però perjudicar la ciutat és una cosa que no s'entén. I que si hi ha coses concretes on estem tots d'acord, crec que ens engrandeix a tots, també a l'oposició, fer puntualment aquests acords que permeten que la ciutat funcioni al màxim rendiment i no al mínim.